que bueno, de fondo era uno que no tenía ni un duro, pero volía casarse en una que tenía diners. I se'n va i busca un amic i li diu: "Che, tot el que diga jo, tu t'es cap bonant, eh? T'es que dic bastant, perquè vull casar-me amb la fulana eixa que té quartos i jo no tinc ninguno. Posarem." "Buenas, buenas, que venim a buscar a parlar amb son pare de la Marina", que li diu Marina aquella, "i que volia demanar la mà per casar-me amb sa filla." Diu: "Bueno, i tu què portes aquí de dot?" "Jo pues porto unes cabretes." I fa l'altre: "Cabretes? Ganaos!" Diu: "Bo, bo, bo, bo." "I finques?" Diu: "Finques? Pues unes terrenes, un terrenes que tinc, unes tafulletes." Diu: "Tafulletes? Té tafullotes! Té uns bancalots." Diu: "I què més?" Diu: "Pues tinc unes vaquetes." "Vaquetes? Este té una manada de vaques." Diu: "I què més?" Diu: "No, no, ja no tinc més, l'únic que sóc un poquet aixina segallosa." Diu: "Segall Josep? Este és seu remoto, este no sabeu res! El tindràs a casa." Contat el del senyor. El senyor de Sant Pere, no? Això ja... Sí, però jo no el tinc. Però vull dir, està sí, en marxa? Sí, sí. Però està... Era una volta que el senyor i Sant Pere es pega per anar a buscar sa faena. I passen per una finca i estava l'home segant. I diu: "Jefe, mos dona faena?" Diu: "Sí, home, passeu, passeu i comenceu a segar." I diu l'home: "Bueno, ahir vos deixa segant, jo me'n vaig al poble que hi ha que fer unes coses." I diu: "Bueno, com que se'n va l'home," diu Sant Pere al senyor: "Che, senyor, en la calor que fa vos tu que estiguem aquí segant, em assentamos un poquet baix del porxe." I pues anem. I sentar, sentar, que se van quedar dormint pues, hasta que se va fer escuret. Va dir Sant Pere: "Senyor, ara anem al poble, que aquí què fem de nit?" Diu: "Pues anem on, com que l'endemà se'n venen a segar i al rater de passa a segar, altra volta Sant Pere comença a suar i diu: "Senyor, anem on al porxe, que aquí no hi que estiguen el sol que fa." Posarem en el porxe. Com que se giten i se desperta l'altra volta i a escuret i diu: "Senyor, anem moner. Anem moner, que aquí no fem res demà més." Alleguen, se'n van i se posen, venen demà al matí, se posen l'altra volta a treballar i comença a calentar el sol l'altra volta, diu Sant Pere: "Senyor, anem moner ahir dintre la caseta, que aquí no hi que estiga." Com que ve, se'n van a la caseta i ve l'home a mirar a veure com anava la cega i diu: "Xe, no m'han cegat res, estos dos cegaus que hi ha aquí." Com que se'n va, obre la caseta i jo vaig dormint i comença a pegar-li en una verga a Sant Pere. Pom, pom, vinga a pegar-li. Diu: "Ganduls", com que se'n van al poble, diu: "Demà venim i us ho seguem." Diu: "D'acuerdo, demà veniu, però que vos un fleix i no me segueu." Com que ven el demà i diu, se poden assegar i dir Sant Pere: "Senyor, saps el que te dic? Que anem a la caseta, però avui te gites tu fora i jo dins. Que eixe, si ve, mos expulsa. I me la carregueu sempre." I pues anem-ne. Se gita el senyor fora, per si ve l'home a pegar-lo. I entra l'home i diu: "Ui, che, a travolta dormint? Ai, li vaig pegar el de fora, però avui li pega el de dins. Ara ho veuràs tu. Bom, bom, a Sant Pere, a travolta." Com que s'escarrega tu el de Sant Pere, i diu el senyor: "S'aguarda un momentet." I el senyor fa un milagre i ho cega tot i diu: "Mira, algo que mos té que fer és pagamos, que ja ho té tot cegat." I llavors se va donar compte d'aquell home, que era el senyor Sant Pere, se va arrepentir del que es va pegar i es va pagar. Ah, així que era, son pare estava ceguet i el fill fa l'arròs i diu: "Pare, de callet un traguet." Diu: "Vale, fill." I el fill feia: "Padre, ajo." I el pare feia: "Hijo, trago." I el pare, claro, no li deixen alls, no li deixen alls. I el pare feia: "Que quin dia és? Només puc fer un traguet." Com que al final diu el pare: "Hijo, ajo." Diu: "Mentira, padre, que no he puesto ajos." Ja està. Ah, sí, això era un uno que...
que agarra, i era un ja molt, molt vell, que era fadrí. I hi havia una dona molt pobreta, que vivia enfront de la casa de Xomet Enric, i això era un tacañango. I entonces, diu el mestre, jo me tinc que casar amb alguna d'estes, pues a cada dia convia una a veure quina de jo que me convé. Com que convia la major, mira, bon dia, venia a veure si sa filla volia venir a dinar avui aquí a casa. I aquest va, ah, pues sí, me vaig a dinar. Va i li fa la xamiga. Bueno, quan ja dina se'n va a casa i aquella companya se'n va i diu, ai, de sa filla, bueno, què t'ha fet? Què t'ha fet un tacaño tan ric que me fa la xamiga? Bueno, i entonces agarra i l'endemà convia l'altra. I convia l'altra i li fa també la xamiga. I quan fa, vamos, la bombero, me fa gachamiga a mi també avui. Tan rico més i mos fa gachamiga. Bueno, ja en quedava un mes. I l'endemà convia la més xiquica. I entonces aquella agarra i ja la lleva a casa, bueno, agaïrate, i ell se posa a escoltar la porta. A tots es escoltava la porta. Se posa a escoltar la porta i li diu, jo no sé com vosaltres, i també li va fer gachamiga, no sé com vosaltres diu que va fer gachamiga. A mi m'ha fet m'ha matat un pollastre i m'ha fet arròs i pollastre. A tu? Diu, a mi sí. I va, i diu, folla, aquesta és la que me convé a mi. Aquesta diu, menja una cosa i diu, acaba que l'ha fet. Pues també convé, també convé. Com que agarra, que els dos o tres dies, demana a sa mare, la mare de la filla de casar-se, per casar-se, i aquella diu, pues que sí, perquè tan pobretes que sí, a veure qui serà riu, pues en este se casa. Agarra i se casa. I ell tenia una finca molt gran en un altre poble, i se'n va al poble eixe a veure els caseros que tenia a la finca. Bueno, pues aquí pie se'n va. Tant de diner que tenia, pues tenia tota la casa vella, la fatxa vella, tot bé. I entonces agarra i quan se'n va aquí, ho fa tot nou. Fa la fatxa, fa tota la casa, fa els muebles, ho fa tot nou. Tenia diners, ho fa tot nou. Aquell que ve i mira i no sabia on era sa casa. Tot era mirar i no encontrava on era sa casa. Va matar tots els animals que tenien al corral, tots ho va menjar. I els dies que va estar allà. I va fer la casa nòvia aquella última hora, quan se va fartar de voler pegar voltes per la carrer, i diu, mira, si és aquí. I no coneixia, ja no es fa la fatxa, no coneixia la casa. Buscava sa casa i no l'encontrava. Bueno, aquell que entra, veu el corral que no havien podastres, veu que no havia res, veu la casa que estava tot nou. Se va posar malalt. I no podia ni parlar, i queda al metge. I li diu, queda al metge del notari. I li diu, està molt malalt, doncs queda el notari, diu el metge, queda el notari i aquest feat, i està el titot i tot, el titot i tot el metge, ja queda feat. El notari fa aquest i fa que me deixa, està el titot i tot. Se va morir i aquella se va quedar tota la riquea, va ser més lista que germanes.